Aquesta campanya és la, em sembla que portem ja 21 edicions des de l'any 96, i el pla d'informació i vigilància bàsicament és un pla de prevenció. El que fem és una sensibilització a la població usuària del bosc per a intentar reduir les ignicions, els inicis dels incendis forestals. Avui ens trobem aquí a les Comes, estem ja fent la formació pràctica dels treballadors, tot el personal de campanya va començar a treballar aquest dilluns. Les primeres jornades de treball són totes de formació, vam començar amb una formació teòrica, tant dilluns com dimarts, i avui estem més per la formació pràctica. Avui fem dues fases de formació, una que seria més de tema de prevenció de riscos laborals, tant per als guaites que pugen a les torres de vigilància, on ens el que els expliquem són totes les mesures de prevenció que han de tenir quan pugen al seu lloc de treball cada dia, i per altra banda els informadors que van en un 4x4 i els expliquem aquestes mesures de prevenció però per a la conducció, per evitar incidents. A banda d'aquesta formació que és més de prevenció de riscos, fem també una formació pràctica de la part tècnica de la feina, de la part d'informació a la població, els expliquem com s'han d'adreçar al ciutadà i també fem la part de cartografia, comunicacions, com s'han d'orientar, com han de parlar per l'emissora i com haurien de detectar possibles ignicions i com comunicar-les per l'emissora.